Eufònic 2020 desplega prop de 40 propostes artístiques vinculades a l'art sonor, visual i digital en un estiu difícil per al món de la cultura. Magalí, Cher, Lou Royce, Tarta Relena, Cruda, Odina, la música electrònica d'avantguarda, l'experimentació i la investigació sonora amb propostes com Lume, Jun Van Snook o Baca són alguns dels noms importants que passaran per aquesta edició. Enguany tenen també un pes important les apostes Kilòmetre Zero, com la del duo Auberles, integrat per les ebrenques Marc Llopis i Núria Querol, o també la del raper rapitenc Ofi, que debutarà presencialment dins el marc d'Eufònic 2020. Donades les circumstàncies, s'ha hagut d'organitzar combinant precisament aquestes activitats presencials en trobades virtuals. És per això que aquest any l'Eufònic 2020 té unes característiques molt concretes que vol mantenir l'esperit d'Eufònic, mantenint molts dels equipaments i dels espais mítics d'aquest festival, com pot ser l'Església Nova, com pot ser la part darrere del Mercat, conegut com el Mercat Vell, altres espais com el Maset, però a la vegada incorporant nous espais a l'aire lliure per tal de poder substituir altres espais tancats que, evidentment, per les circumstàncies no són tan recomanables. En aquesta edició s'han reforçat alguns dels aspectes que caracteritzen aquest festival, com ubicar les instal·lacions artístiques en espais singulars, el format reduït de les propostes i la presència innovadora i femenina a sobre dels escenaris. A banda d'això, hi haurà accions telemàtiques, entre les quals destaca la primera immersió al món metavers de Playmodes. Les ubicacions a l'aire lliure són una altra de les característiques d'aquesta edició. En això anem trobant la manera i al final han donat un lloc o un programa potent, diria jo, no? El fet de ser artistes de quilòmetre zero no li trau en cap moment ni pes ni importància a les propostes, hi ha prop de 40 artistes i d'alguna manera és com que el temps ens acaba donant la raó. Un tipus de festival que es pot fer, que es pot adaptar en llocs minuts, de petit format, no? I és un festival sostenible, no només sostenible, com sempre hem insistit, en el paisatge i en l'entorn humà i en les propostes, sinó també sostenible en el context en què ens trobem. De manera que a cada moment i a cada conjuntura en la que et trobes han pogut donar lloc en aquestes propostes. El dijous 27 d'agost, l'espectacle Orbiten del poeta Enric Casasses amb Don Simón i Telefunken donarà el tret de sortida a l'Eufònic 2020 amb una combinació còsmica de poesia i pop electritzant.